Per mi, ser barcelonina, com que aquesta ciutat és una ciutat cosmopolita, oberta, plural, amb una gran diversitat, significa que al mateix temps que em sento molt barcelonina, també em puc sentir gallega, que ho soc, també em puc sentir catalana, europea, però també és una ciutat que, per aquesta diversitat que té, em permet una relació quotidiana amb persones provenents d'altres contextos culturals, amb persones que venen d'altres països i de les quals sempre he après molt. Jo dic que tinc molta curiositat i molt de respecte per altres maneres d'entendre el món, i aquestes altres maneres d'entendre el món ara les tenim a Barcelona, i això em fa sentir-me encara més d'aquesta ciutat, perquè ser barcelonina és això, és ser una miqueta de tot arreu, i en una ciutat on hem de treballar molt per aconseguir-ho, però que anem amb la línia de que tots formem part d'ella, i per tant em sento, ser barcelonina per mi és sentir-me còmoda amb la diversitat, amb el pluralisme, amb la convivència, i també ser molt conscient de que en aquesta línia encara tenim feina a fer.